a la 24 edició de la Missa Marató d'Alzira. Avui és el Mig Marató. És una cursa molt tradicional ja al nostre poble. Són 24 anys des que estan fent-se. I especialment esta d'avui és la meva última Mig Marató com a regidor de Deports perquè, com tots ja saben, no vaig a presentar-me en les pròximes eleccions. Les meves paraules, les acabo de dir al president i també a la directiva, han sigut d'agraïment a estos senyors que són atletes també i que any rere any organitzen este Mig Marató. Enguany és el primer Mig Marató que se fa en aquesta fusió dels dos clubs, del Club Atletisme d'Alzira i del Riqui Sport Team. I per tant, queda felicitar. També són més de 616 els atletes que s'han inscrit en este Mig Marató i considero que és un èxit en les fetges en les que estem. Nixa que avui pareixia que amenaçava pluja i al final s'ha arreglat. I per tant, desitjar-los a tots que continuen en aquesta tasca, que els que vinguen ho facin millor que jo, que estic segur. Els pròxims regidors de deports o regidores segur que van a fer-ho millor. I aquest és el meu desig i en este Mig Marató vaig passant pàgina a pàgina en cada una de les etapes del deport alzireny.